pel·lícules avui us portem un nou haul. Un haul de tardor-hivern. Ja sabeu que els hauls intento anar una mica més ràpid, que sigui una mica dinàmic, perquè si no, coses per la tornada a l'escola per en Roc, coses per Liu, que serà la seva primera tardor, com ja sabeu, i no tenia coses de tardor-hivern. I crec que hi ha una cosa per mi, però poca cosa. Hem anat a Primark i a H&M, com veieu aquí. I comencem per Primark. Comencem pel meu conjunt, que m'he comprat un conjunt. M'he agafat aquesta samarreta tan xula de l'Stitch. És molt xula, m'he agafat així en color rosa. Hi havia moltíssimes coses, però moltíssimes. Si sou fans de l'Stitch, moltíssimes coses de l'Stitch. Aquesta valia 18 euros. I mireu, és de color rosa, xiclet, ja veieu, superxula. I anava amb els pantalons rosa de conjunt, però a mi no m'agradava tot el look rosa. Era amb un gris així com vintage. I mireu, que xulos que són. Aquí tenen el dibuix. Tenen aquest detall a la cama. I el turmell així tancat, que va superbé. I aquests valien 16 euros. I m'agradava molt més com quedava aquests pantalons amb la samarreta. Però bueno, per gustos colors. I ja sabeu que casco, doncs, que li agradi més. Però a mi m'agradava molt com quedaven aquests. M'agradava molt la combinació d'aquest gris amb aquest rosa. Això és per en Roc. M'ha agafat un xandall de Mickey per l'escola. Aquest ens ha agradat molt. Mireu que xulo. I per darrere també. Molt xulo. I aquests pantalons sí que eren el conjunt de la dessuadora. Que són aquests. Amb la M i a l'altra cama aquest dibuixet tan xulo. La dessuadora valia 12 euros i els pantalons, que a més tenen pinta de ser molt còmodes, perquè a vegades la goma aquesta no és tan còmoda, però té pinta de ser molt còmoda, i 11 euros. Hem agafat aquest conjunt per Liu. Aquests són els pantalons, també són molt còmodes, aquí té els botonets, i el body m'ha agradat molt. I tot el conjunt, 14 euros. Hola, pegus! També anem a agafar per Liu aquest conjuntet amb el body, així manera llarga, com de canaler, així molt xulo, amb aquests pantalons de conjunt, i també va amb un gorrito. I el conjunt també valia 14 euros. Hem agafat també aquest pack de dos pijames per Liu, aquests són de Mickey Mouse. Aquest blau cel també ens ha agradat molt. I els dos per 14 euros. Jo m'he agafat aquests pantalons per mi, que hi van 7 parells, per 3,50. Aquests m'han agradat molt, són turmallers i tots blancs. I per últim, del Primark, hem agafat aquest pack de bodys per Liu, que aquests són amb els colors que m'agraden més així per bebè, m'agraden més colors així clars. De 3 a 6 mesos també, 68 centímetres, 5 bodys, màniga llarga, per 8 euros, tan superbé. I són molt còmodes. I de primat, des de tot, ara anem amb H&M. Aquests mitjons per en Roc, de Pokémon. Veureu coses d'en Roc i de Liu a H&M. Per Liu m'ha agafat aquest conjunt de 3 peces, perquè porta aquest body de Winnie the Pooh, així amb un color crema, amb el gorrito i els pantalonets. 17,99 el pack. Bueno, m'encanta aquesta jaqueteta per Liu. Mireu, és per ara, per la tardor. És així fineta, però d'aquí dintre s'aprecia, d'aquí dintre és més calenteta. El que passa és que és molt fineta i va molt bé per la tardor. És la talla 68, també és per ara, 19,99. I m'encanta, és que és supermona, mireu. No us encanta? M'encanta. És supermona. Pantalons complets amb els peus. I està superbé perquè n'hi van 3 de pantalons, aquest de ratlles, aquest blanc i aquest color crema. I per combinar, per exemple, amb aquests pantalons, he agafat aquest pack de bodys, així com de canaler. Aquest són, aquest és un vermenta. Aquest és... aquest és de color marró i aquest en blau fosc. Aquests 3 per 19,99. M'ha agafat aquest pack de 2 pijames, aquests són pijames sense els peus, només que falten els mitjons, dels animals de la sabana, i aquest també, amb aquest estampat. I els 2 per 19,99 també, amb cremallera, que això
va superbé, és el més còmode. Un altre pack de mitjons per en Roc, aquests són de dinosaures, amb estampat de dinosaures i n'hi ha algun de llis. I 7 packs per 9,99. Un pack de mitjons per Liu, que són de la talla 13-15. 5 parets per 5,99. Quan ja marxava, abans d'anar a pagar la caixa, he trobat una cosa, Òscar, que tu no m'has vist. He trobat una cosa amb una gran... Ah! Ostres, m'he equivocat! Em porten els culs, pensava que era llarg. Pípia en directe. Bueno, és que estava superbé de preu. Ja entenc perquè estava tan bé de preu ara, perquè clar, els pantalons són curts i la dessuadora. Però bé, és igual, per ara, aquest temps que fa, doncs ara li va bé. Aquest conjuntet per Liu, també de Mickey, que és molt xulo, mireu. La samarreta molt xula. I els pantalons. 19,99. A Liu hem agafat també aquests mitjons, que en Roc en tenia uns iguals. I aquests són així com una mica més abrigadets, però tampoc són molt empalfats, estan perfectes. Estan 4,99. Ha vingut en Roc per despedir el vídeo. Like! Si us ha agradat, poseu...